La idea de fons de la Mediterrània és aquesta. Hi ha una tensió conflictiva, sobre moltes qüestions, culturals, polítiques, econòmiques, recursos, però estan totes lligades amb una cosa, un territori i una visió territorial. Aquestes tensions com es manifesten? Amb la recerca d'influència o de sobirania sobre el territori. No provenen de la sobirania o de la influència, però es manifesten en termes de. Per tant, és un territori geopolític, perquè definim geopolítica en aquest sentit ampli de la costa de Wallerstein com un lloc on hi ha litigis, rivalitats, antagonismes múltiples. És singular, però és plural. Hi ha conflictes de naturalesa diversa i dilemes, reptes. Els que sabeu francès ja sabeu que enjeu és una paraula intraduïble, diguem-ne, des de totes les perspectives, etc., diversos. Però l'important és que hi ha els elements clàssics de la geopolítica, tensió sobre les terres, 3 punts estratègics, Gibraltar, Suez, teniu els 3 estrets bàsics, etc., tothom pot anar mirant, etc., aquí situats. Hi ha problemes també de límits d'estats, Palestina, de recursos, d'aigua, d'història. Hi ha tensions diverses sobre límits nacionals, sobre recursos de pesca, aliètics, diguem-ne, en aquest sentit. L'aigua ja no com un recurs, sinó com a font de vida, diguem-ne, com a repositori, magatzem de vida, etc. I hi ha problemes enormes de fluxos, de tràfics esuets i dels hubs portuaris. Això, a més, té una visió, soc de relacions internacionals, amb clau de gran política. Efectivament, aquestes polítiques, com recorda, insisteixo, Lacoste amb el seu últim llibre sobre la geopolítica a la Mediterrània, que va sortir l'any passat, és la regió del món que mira més gent, amb 5 grans herències de la Guerra Freda, Xina, Rússia, Estats Units, en fi, ja els que sabeu, totes potències nuclears, militars i diplomàtiques, però a més, amb potències perifèriques, des d'Aràbia Saudita fins a Iran i d'altres, etc. I quan dic potències em refereixo a potències emergents i amb capacitat. O Turquia, diguem-ne en aquest sentit, no hi són totes, i organitzacions territorials diverses, temàtiques, etc. I si a sobre no hi hagués prou, és un territori, en termes geopolítics, no en termes territorials, fluctuant, no té límits clar. Segons per quin tema anem més lluny. Mauritània, segons quin tema, és tema, però és obvi que Mauritània té molt poc de Mediterrani. I de fet és de la gran, diguem-ne, del Gran Magreb, no del Magreb en el sentit estricte, etc. Però tot i així continua estant. I és un problema endèmic i fluctuant, no és per una qüestió històrica. El que va passar, per exemple, a la Conferència de Seguretat i Cooperació a Europa, amb l'OSCE, que com que estava a la Unió Soviètica, ara és asiàtica, també, al dividir-se, però això és un accident. En aquest cas és que els límits de la Mediterrània canvien. I per tant els tenim en diversos casos. És un punt d'unió de 3 continents, certament, i això és el que permet aquesta ampliació. I per últim, això ens permet entendre que és un lloc on hi haurà intercanvis econòmics de tot tipus. Només hi ha 2 coses que els caracteritzen, la diversitat i la desigualtat. Són 2 constants en aquest sentit. Aquí teniu hidrocarburs, complexos industrials, pols industrials urbans, etc. Situats podem veure altres qüestions. I en termes de desenvolupament, encara és pitjor. Aquesta és una de les imatges que més m'agrada. És obvi que no hi ha dubte on està el desenvolupament i on no, diguem-ne. I una altra cosa que veu clara, el desenvolupament al sud és l'habitual als països del sud, urbanització i litoralització, veu clarament, no és el mateix en el cas del nord, on evidentment està extès per la totalitat del territori. És un lloc de clivatges marcats, certament. Aquí teniu simplement amb l'IDH la diferència, els gradients de desenvolupament segons l'IDH. Només us interessa la visió genèrica, ja dic que qui vulgui tindrà els detalls, etc. És evident que tenim diferències fins i tot en el propi sud i fins i tot en aquesta part final de la Mediterrània. Necessitem, sí, actors polítics vertebradors, actors polítics que generin l'espai per fer això. L'element federador és clau, és el procés de Barcelona, és la Unió per la Mediterrània, però ull en el procés, amb la posa en funcionament. Finalment, els eixos que han quedat i que han d'estar posant en marxa i sobre els que apunto, insisteixo, no és una crítica a la Unió per la Mediterrània, la necessitem.
El que intento dir és que és una condició necessària, però no suficient. Descontaminació, autopistes marítimes i terrestres, protecció civil contra catàstrofes d'origen humà i natural, pla solar regional, interessant, etc. La Universitat Euromediterrània, probablement basada a Eslovènia, o la Iniciativa de Desenvolupament basada en microempreses i PIME, diguem-ne, els 6 grans temes que en principi estaven a l'agenda. I amb aquest resultat final a 43, més Mauritània, Lliga Àrab, etc., tot això tenia els mapes, però us ho estalviaré, etc. La idea de fons és la mateixa. A part dels obstacles que són seriosos, i comparteixo que hi ha una finestra d'oportunitat en aquest moment, etc., ens permeten entendre, i és una sort que tinguem el secretariat i que pugui començar a exercir aquí a casa nostra, a la ciutat i al nostre país, però el cert és que necessitem més coses que aquestes. No n'hi hauria prou. Per tant, a tall de conclusió, què vull plantejar-vos? Jo crec que necessitem una altra proposta, diguem-ne, perquè les dues habituals no acaben de rotllar, almenys amb rapidesa. I totes dues, fins i tot la més de federal polític, tenen una cosa en comú. Molts dels elements claus de les dinàmiques socials i econòmiques es deixen a la lliure dinàmica pròpia. I això té perills, dificultats. Pot haver-hi una tercera? Hauríem d'intentar explorar-ho. Jo us plantejo 3 línies. Una tercera que no és, insisteixo, alternativa, sinó complement a. Una, recuperem que alguns autors van fer justament de la Mediterrània el laboratori per crear un concepte molt útil avui en dia en etapa constructivista, que és la idea de comunitat epistèmica. El que ha fet canviar moltes coses en el món, en el terreny, sobretot del medi ambient i de la sostenibilitat, és que científics diversos, amb diverses procedències de tot tipus, amb diversos valors, han coincidit i han creat unes comunitats de coneixements, comunitats epistèmiques, que han anat generant pòsit, han fet un treball de lobbying, de cabildeo, i que han anat generant mecanismes. No s'ha fet tant en altres terrenys, i haurien d'analitzar també per què, i menys encara el de la societat civil, que hi ha algun risc en els propers anys, si no avancem, d'algun tipus de bipolarització. Perquè els conjunts polítics, ideològics, militars, que es consideren recíprocament aliens i articulats, eren molt poc factibles des del punt de vista econòmic i des del punt de vista militar. Però hi ha un factor que no estava tan present fa 15 anys, que és el factor cultural i el factor de percepció, ja no de privació relativa social, que existeix, sinó de manca de respecte a certes maneres d'entendre que pot fer determinades qüestions. Per tant, jo el que us proposo és que, i amb això conclouré, que intentem de totes passades evitar a la Mediterrània, i crec que podem, i aquestes jornades ens evitaran, que a la Mediterrània acabi fent-se realitat una frase cèlebre, no sé si certa o no, de Cánovas del Castillo, que deia: en Espanya todo es posible y nada es probable. Hem d'intentar evitar que a la Mediterrània tot sigui possible i res no sigui probable. Jo potser m'he tornat molt reformista, però us demano que pensem en la possibilitat d'aconseguir alguna probabilitat amb la direcció de construcció de l'espai per als propers 5 anys.